Barcelona celebra aquests dies una de les festes més esperades de l'any, la Festa Major de Gràcia. No us perdeu les moltes activitats que us ofereix el barri, començant per la visita als carrers engalanats, sense oblidar els diversos actes de cultura popular i concerts de música en directe. I de Gràcia al barri gòtic, perquè també estan de Festa Major i enguany ja en són 425 edicions. Les festes de Sant Roc de la Plaça Nova, les més antigues de Barcelona, ofereixen un programa ple d'activitats, moltes d'elles centenàries, com la cucanya o beure amb el porró llarg. Els amants de l'art de carrer podeu veure l'obra més recent del grafiter Cranio. És el Poble Nou, concretament pintada sobre un mur de 10 metres. Aquest indi de color blau és el personatge que l'identifica. I qui no en tingui prou amb això, fins al 23 d'agost es pot veure una mostra més àmplia de les seves obres al Barcelona Culture World. I per últim, una proposta ben refrescant. Durant tot l'estiu s'obren autèntics oasis urbans per remullar-se i treure's la calor de sobre. És el cas de la Creueta del Coll, al districte de Gràcia, que disposa d'una gran piscina envoltada de vegetació, o també la platja de l'Eixample, a la Torre de les Aigües. No ho dubteu i disfruteu de l'estiu al màxim.